Des de Compromís entenem l'orgull no només com una celebració, sinó com una reivindicació de drets i llibertats. Encara avui hi ha qui pensa que com ja existeix un marc normatiu no fa falta continuar reivindicant. De tant en tant sentim allò de però si ja se poden casar, què més volen? Fent un reduccionisme absurd. O que com no estem com fa 100 anys, tampoc té sentit continuar lluitant per assolir nous drets. I n'hi ha inclús qui veu en una pancarta o en un banc de colors un atac a la seva heterosexualitat o la intenció d'imposar algun tipus d'ideologia dominant. Però també el cas de la regidora del PP, Sandra Alfonso, que sembla ser que cada volta que portem a este plenari algun debat que té a veure en la igualtat d'altres persones o li sona el telèfon o té altra cosa que atendre. Quan la igualtat entra en este plenari, saldrà Alfonso i per la porta. Aquestes actituds posen en evidència que els drets es lluiten i es guanyen cada dia i que no n'hi ha que donar res per fet. Lluitar els drets de les persones LGTB és lluitar pels drets de totes les persones.